Hi ha una mica de tot. Hi ha clients que m'han passat molt malament. Un dia me'n recordo que hi havia una clienta que em va dir que la seva mare s'havia mort de coronavirus. I, ostres, jo ho vaig passar malament aquell moment, perquè, clar, et trobes que, ostres, es pot estar infectada, no t'acostis, perquè havien portat una comanda a domicili. Dius, ostres, pot estar infectada, no et pots acostar, no li pots fer una abraçada, perquè era clienta. I, ostres, aquell moment va ser terrible. Va ser molt dubtant. Per la clienta que m'ho explicava, que ho revivia, tant com per mi. I això encara ho recordo ara, ja fa temps, però encara ho recordo ara. I no sé, aquest tema és on t'ha costat més. I bueno, i a la botiga el dia a dia pues, es nota, no? Que hi ha com una por. Però clar, també hi ha moltes ganes de sortir i de fer vida normal.